Vanessa Marot Esteve, soc de la Falla l'Avinguda, estudio en el Col·legi Teresianes i tinc 11 anys. La Falla l'Avinguda és molt gran, molt divertida, molt agradable. Organitzem el concurs de paelles. La meva falla sol guanyar en la carrossa, en la falla. No canviaria res, però una cosa en concret seria la crema, que no se cremase i que estiguera ahí tot l'any i cada any anar canviant-la i que això seria una rotonda de l'avenida passant-hi els cotxes i que vegin cada any la falla. És una fallera major, té que ser educada, té que ser responsable, té que ser amiga de les seues amigues, simpàtica, alegre, i l'acord d'honor el mateix, però també l'acord d'honor no té que tindre mal rotllo, sinó saps? Té que ser també alegre. Crec que serem robots vestits del segle XVIII i amb un sol top. Un somni d'ara seria ser fallera major infantil de Torrent i un somni de major presentar-me a la cort i ser fallera major de Torrent. I a banda, a part, també m'agradaria seguir ballant en ball esportiu llatins i seguir guanyant campionats de Comunitat Valenciana i d'Espanya. Perfecte.